Vos presentem Mateixida. Estem davant d'una nova manera d'entendre les matemàtiques a primària. Matemàtiques clares, actives i a l'abast de tots. Construïm les bases matemàtiques del futur, matemàtiques que acompanyen, motiven, fan créixer i les poden entendre. Mateixida és el projecte curricular de matemàtiques en valencià per a xiquets i xiquetes de quart de primària, pensat per a que l'aprenentatge siga visual, progressiu i significatiu. Aquest projecte és contingut de quart amb lletra d'impremta. Tot el material està dissenyat per a que l'alumnat puga construir des del primer dia uns pilars matemàtics sòlids. L'objectiu està clar, que puguen entendre, resoldre i raonar amb autonomia els continguts del curs. Mateixida posa el focus en allò essencial, una estructura matemàtica clara, ben definida i completament alineada amb el currículum. Per això, especialment al cicle inicial, el quadern proposa activitats que combinen el xoc amb la constància, allò que en diem avançar amb ritme i regularitat, de manera lúdica perquè cada alumne consolida les bases que necessita per avançar amb seguretat. Cada quadern incorpora una seqüència equilibrada de càlcul mental, càlcul escrit, problemes raonats, enginys, geometria i petites explicacions teòriques que faciliten que l'alumnat desxifre els continguts de manera autònoma. A més, Mateixida permet combinar el treball individual en paper amb el treball de suport digital per als docents. La col·lecció té una missió molt clara, que tots els alumnes arriben al cicle superior i al final de primària amb un bon nivell matemàtic, sense dificultats i amb confiança en les seues pròpies capacitats. La consolidació del càlcul escrit, la resolució de problemes i l'ordenació del pensament matemàtic es fan més sòlides quan l'alumne intervé manualment. El material físic dona un ritme natural a l'aprenentatge que les plataformes digitals de vegades acceleren massa. I així, a més, assegurem que el projecte siga viable, inclusiu i accessible per a tots els entorns educatius. En un moment en què molts projectes aposten per formats digitals, Mateixida destaca per mantenir un equilibri pedagògic essencial. Combina els avantatges de la tecnologia amb la potència insubstituïble del material físic. Matemàtiques que prenen forma, que s'entenen, que es fan i que es recorden. L'alumnat ha d'aprendre pas per pas a avançar amb seguretat. El punt de partida d'un bon futur matemàtic. Amb Mateixida acompanyem a cada xiquet i xiqueta a descobrir les matemàtiques. Són matemàtiques amb sentit. Mateixida, una manera d'aprendre, entendre i gaudir de les matemàtiques.